No vaig ser jo. Hi havia algú més durant l'incendi. Algú més a part de la mare i d'en Xo. He de trobar-lo. I juro que costi el que costi, que ho pagarà ben car. Deixeu-me en pau. Des d'aquell incendi, somric així quan estic nerviós. Jo vaig matar en Xo? No sóc un dimoni. M'agradaria molt tornar-vos a veure. Mare, Xo. Tu i jo som iguals. Com és possible que de petits tots dos somriéssim i ara cap dels dos ho faci amb sinceritat? Fa 12 anys érem una família. La mare, tu i jo. Fins que va tenir lloc aquell incendi. Tu i jo somrèiem sense pensar, tan sols en això. Somrèiem a diari, amb la mare, i érem feliços. Érem germans, érem una família.